Ruta 76, amb Albert Tom. Quan surts per fer el viatge cap a Itaca. Ja veus de què va, avui, no? Sí. És en Ruta 76, aquest viatge a l'any en què tot era possible. Tot era just possible. Just fa 40 anys. Doncs avui, a Ruta 76, farem parada amb uns recitals de Lluís Llach, que van ser, jo diria, el primer gran acte polític a Barcelona després de la mort de Franco. I atenció, perquè l'Albert ens ha portat el disc. Home, segur que ara ens esteu sentint, hi ha molta gent que el té a casa, aquell disc negre amb lletres grises, Barcelona, gener del 76. Sí, sí, amb aquesta foto impressionant, amb tota la gent que pots veure, l'ambient, la calor que hi havia aquí. Jo era un disc que de petit sentia molt a casa, que el posaven molt els meus pares, el meu germà. Jo no vaig poder anar en aquest concert, em sembla que tu tampoc, per edat, Mònica, hi devies anar. No. I per tant, avui el que volem fer és recordar què va passar en aquells concerts. Segur que hi ha molta gent que ens està escoltant, que està com tu i com jo, que no hi va poder anar i que vol saber moltes coses, i altres que sí. Que hi van anar! 93-201-7474, que ens ho enviïn o ens ho expliquin per Twitter també, que ens truquin, o un correu a matí@catradio.cat. De tres concerts que hi va haver, 15, 16 i 17 de gener de 1976 al Palau d'Esports, avui parlarem molt del primer, del 15 de gener. 9.000 persones hi havia. I la prova de l'efervescència d'aquell moment és que aquell 15 de gener van passar moltes coses. I no només el concert de Lluís. No només el concert, sinó que d'alguna manera, clar, o sigui, la gent s'havia d'inventar una democràcia. Clar. Tot tornava a sortir, tot tornava a créixer, no? I avui mano jo, també. La setmana passada em vas dir que manava. Tu manes sempre a la Ruta 76. Perfecte. I és el moment en què jo em poso les teves ordres. Perfecte. Doncs mira, si mano jo, agafa aquests papers, Mònica, que farem un butlletí informatiu junts. Què dius? Catalunya Ràdio. Les notícies del 15 de gener de 1976. Bon dia, us informem Mònica Terribas i Albert Om. El nou governador civil de Barcelona, Salvador Sánchez Terán, ha pres possessió aquest migdia del càrrec. Sánchez Terán substitueix Rodolfo Martín Villa, que acaba de ser nomenat ministre de Relacions Sindicals. A l'acte hi han assistit fins a 5 ministres del nou govern d'Àries Navarro, entre ells Manuel Fraga i Adolfo Suárez. Fraga ha dit que una Catalunya forta i satisfeta és necessària per una Espanya gran. El governador civil ha demanat la intercessió de la Moreneta perquè Déu l'ajudi en la seva nova feina. Més notícies amb Alberto. Jordi Pujol ha sigut el protagonista d'un dinar col·loqui a l'Hotel Colón de Barcelona on ha fixat els seus objectius polítics. Són tres: la instauració a Espanya d'una democràcia occidental, el reconeixement de la personalitat de Catalunya i la redistribució de la riquesa, la cultura i el poder. Segons Pujol, per fer tot això, després de 40 anys de dictadura, caldrà una certa trencadissa. I a la tarda, a l'Ateneu, històrica conferència de Josep Andreu i Abelló, un dels fundadors d'Esquerra Republicana de Catalunya. Andreu ha dit que el pas de la dictadura a la democràcia s'ha de portar a terme igual que es va fer a la República, és a dir, sense traumes ni violències. El veterà polític s'ha emocionat quan ha recordat que era la primera vegada, després de molts anys, que podia parlar en públic al seu país. I acabem aquest butlletí el 15 de gener de 1976 amb música. Bohemian Rhapsody, aquesta cançó de Queen, la banda que lidera Freddie Mercury, continua al número 1 de la llista d'èxits als Estats Units. Mentrestant, el número 1 a Espanya l'ocupa aquest tema de Miguel Gallardo. Hoy tengo ganas de ti, amb aquesta gran frase, i que te sientas mujer solamente conmigo, ha desplaçat Lolita i el seu amor de la primera posició. Però l'actualitat musical a Barcelona avui té un nom, Lluís Llach. Tota la informació del concert a la Ruta 76, que continua ara mateix. Fins aquí les notícies. Está como nunca el coñac que mejor sabe. Fundador está como nunca porque seco y es suave.
fundador. Está como nunca, está como nunca, está como nunca, fundador. Perfectament situats. Perfectament. Què hem d'entendre, doncs, que Fundador patrocinava els informatius de Catalunya Ràdio l'any 1976, no? Exactament, si l'haguéssim tingut. Exacte. Amb tot aquest clip flànic del 15 de gener del 76, Lluís Llach tornava a cantar a Catalunya, finalment. El dia 15 de gener va ser un concert en el que tu... Avui és dia 14, demà és 15. Demà farà 40 anys. El 15 de gener va ser un concert molt especial, no? Sí, molt especial, perquè entre l'Oriol Regàs i el Joan Moles, el mànager en aquell moment, van convidar més de 600 persones. També hi havia una fila zero molt important. Pensa que hi havia gent... Qui hi havia? Doncs mira, hi havia de tot. Hi havia, a la dreta d'aquesta fila zero hi havia representants del Consell de Forces Polítiques de Catalunya, on hi havia tots els partits polítics, que encara no eren legals, i a l'esquerra gent de l'Assemblea de Catalunya. Per tant, tu podies veure allà el Guti, Pere Portavella, Jordi Pujol, Trias Fargas, Miquel Roca, Maria Aurèlia Campmany, Terenci Moix, Carlos Barral, el president del Barça, l'Agustí Montal, del moment, però també jugadors del Barça, com el Charlie Reixac o el Quimet Rifé, van anar en aquest concert, o un tenista com el Manolo Orantes. Tothom. Sí, tothom. Realment s'hi va barrejar moltíssima, moltíssima gent, i era molt emocionant, perquè clar, hi havia gent que sortia, que la primera vegada que el veies en públic, després de la clandestinitat de tots els anys de franquisme, era en aquell concert. No? Ahir, el dia que Carles Puigdemont va prendre possessió del càrrec, a la sortida l'esperava gent de Merri, del poble i tal, i quan vam veure Lluís Llach que va sortir li cantaven l'Estaca. Aquella nit l'Estaca va ser molt important. Molt important. Mira, jo t'he triat perquè ens situem una mica en què va passar en aquell concert. A mi és un concert que sense haver-hi estat em posa la pell de gallina i m'emociona. És un fragment del final de l'Estaca, d'aquell concert, de què es va cantar després, entre l'Estaca i la Gallineta, perquè era més important el que cantava el públic pràcticament que el que cantava el mateix Lluís Llach, i el començament de la Gallineta. Malgrat tot, la Gallineta segueix tenint les mateixes... segueix tenint les mateixes idees que abans. Prou, ja no vull pondre cap més ou a fer punyetes, aquest sou que fa tants anys que m'esclavitza. I si em venen ganes de fer, faré venir un restrenyiment, no tindrà cap més ou calent, el que de mi se n'aprofita. La gallina diga no, visca la revolució. Segurament va ser el gran acte polític d'aquell moment, no? Un concert. Segur. Mira, fins al punt que el mateix Lluís Llach, en una entrevista al Serra d'Or el mes següent, que li fa a l'Oleguer Sarsenedes, explica que els cantants en aquella època, no només ell, sinó la majoria de cantants, la nova cançó a Catalunya, eren urnes de vots. La sensació era que la gent que anava al Palau d'Esports, d'alguna manera el que feia era un substitut de votar. Clar. No? Com que no havia pogut votar encara, d'alguna manera era ser allà I cantar, i corejar, i amnistia i llibertat. Amnistia va ser una altra vegada la paraula de la nit, que està sortint. Hem avançat poc, perquè ara ho hem transformat en cadenes humanes, Exacte, sí. Que són urnes de vots, també, Sí, però mira, ara Lluís Llach és diputat. Ara Lluís Llach és diputat, efectivament, gràcies als vots. Jo volia només acabar, si et sembla bé, amb un últim fragment. És un fragment de la cançó Silenci. Sí? N'hem recordat moltes avui, no? Però hi ha una frase que per mi és la que resumeix el concert, que sou vosaltres qui heu fet del silenci paraules. I no em sap cap greu dur la boca tancada. Sóc vosaltres qui heu fet el silenci paraula. Aquesta Ruta 76 que ens emocionarà cada setmana i hi ha setmanes que somriurem. Sí. Avui tocava emocionar-se, mira com estic jo ja, de malament. Escolta'm, a la setmana que ve què? La Ruta 76. Ens fotrem calents. Sí o no? Què vols dir? Home, la setmana que ve el destape. Destape! Sí, perquè, sí, mira, aquí hi ha el Fernando Estés amb la seva cançó del destape. Home, perdona. A veure, Alberto, jo amb el Fernando Estés... No et poses calenta, no? Vale, ho entenc. No, hauries de buscar alguna cosa. Sí, buscarem alguna cosa. Una mica més suggerent, Per exemple, buscarem quin va ser el primer cul d'home que es va veure al cine.
despullat. Ah, molt bé. A Espanya, eh? Evidentment. No, parlarem d'això, el destape, perquè després de 40 anys... Curs d'homes despullats i experiències que la gent tingués amb el destape. Perquè, ah, sí, clar, sí, sí, sí. Que ens ho expliquin, que no? Ens ho expliquin, les revistes que tenien, les pel·lícules que anaven a veure, si s'anaven a Perpinyà, si ja les podien veure aquí. I ara tots diran que no ho feien, però... No, en aquell moment, feia, no? Tothom, si venien de 40 anys de repressió, no, allà sortia absolutament tot. Albert Om, un plaer que em manis durant una estona. Ruta 76, fem una pausa i anem cap a la tertúlia esportiva.